hi ha moments decisius que marquen el rumb de les nostres vides durant molt de temps. Les eleccions del 20 de desembre són un d'eixos moments. Ens toca escollir entre continuar retrocedint o recuperar un projecte de país per a tots. Per això, la gent corrent hem fet un pas endavant. Nosaltres, les mares, els mestres, les precàries, els autònoms, les aturades, els estudiants. Nosaltres, les perjudicades per les retallades i els indignats per la corrupció. Nosaltres, és que cada dia matinem per a posar en marxa el país. És el moment de rescatar la democràcia. És el moment de lluitar contra la desigualtat. És el moment de netejar les institucions. És el moment de salvar els serveis públics. És el moment de garantir oportunitats de futur per a tots. És el moment de governs que defensen la seva gent. És el nostre moment. El teu, el de tots, el de totes.